Gegants, tabals i dolçaines van compartir protagonisme amb els llibres i les roses a Móra d'Ebre per Sant Jordi. La plaça de Dalt va congregar diferents entitats com l'Associació de Famílies i Alumnes del Col·legi Santa Teresa. En esta parada, els títols ebrencs van ser els més demanats. Sí, mos demanen molt autor ebrenc i això, i molt d'aquí del territori, que això està molt bé. Premis Nadal i aquestes coses així. Els quintos tampoc es van voler perdre esta cita tan marcada al calendari. Moltes ganes, molta il·lusió de fer poble, amb molta gent que podeu veure per aquí i molt contents de participar i poder gaudir d'aquestes festes. L'Ajuntament va destacar la gran participació al llarg de tota la jornada. En aquest sentit, van treure pit de la tradició literària del municipi. Comentàvem que quan és Sant Jordi és un dia laboral, la plaça s'ompli, perquè se nota que els baixen les escoles, l'institut, la residència, tothom l'ompli la plaça. Jo sempre dic que aquí a Móra d'Ebre tenim dos Sant Jordis, per sort, que hi ha poques poblacions que ho tenen, que és el Sant Jordi d'avui, del 23 d'abril, i el Sant Jordi de Literàrum. Vull dir que aquí a Móra som uns consumidors de llibres. La jornada va acabar amb l'entrega de premis als diferents concursos de la Primavera Cultural, que durant tot un mes ha preparat activitats per a tots els públics.